part de la biblioteca, per part meva, és una satisfacció haver arribat als 10 anys i haver arribat d'aquesta manera, amb tants tertulians, amb un nivell molt alt de lectures, amb una varietat molt gran. És molt satisfactori i jo estic molt contenta. Fa 10 anys no hi havia molts clubs de lectura. Hi havia poquíssims i jo, clar, vaig entrar per internet a buscar informació què s'estava fent per agafar referències i resulta que va ser molt difícil trobar una normativa o un escrit on hi hagués un funcionament, de com ho feien. Dificilíssim, de fet em va costar molt. Per tant, vam partir molt de la intuïció, del que més o menys un es pot imaginar com funcionarà. Ara ha canviat molt, ara 10 anys després totes o pràcticament totes les biblioteques tenen o volen tenir o intenten tenir un club de lectura. El primer grupet que es va formar ja per comentar tot l'inici del club ja em van comptar amb mi, ja vaig estar amb ells. M'agrada molt el club perquè es fan comentaris que, ni t'ho podries imaginar, i entre el concepte d'un i de l'altre acabes de fer més, diguéssim, un compendi del llibre aquell, saps? Ho veus més clar. Jo estic al Club de la Lectura des del primer llibre que es va llegir. I va ser perquè ja hi havia un grup de gent que ho estaven muntant, m'ho van dir, i mira, de seguida em va fer il·lusió d'apuntar-m'hi i des de llavors que he continuat. Hi ha estat algun parèntesi, alguna època que no hi ha anat, però en general hi ha anat pràcticament a tots els clubs que s'han fet. A mi m'havia agradat sempre llegir i abans estava intentant recordar qui m'ho va comentar, que s'estava muntant un club de lectura. La veritat és que no recordo exactament qui, si va ser l'Ester, si va ser el Jesús, la Rosa... No ho recordo. Sé que algú em va comentar que es creava un club de lectura i em va semblar interessant i vaig venir a la primera sessió. Jo vaig començar en el club de lectura perquè feia temps que no llegia, tenia ganes de tornar-m'hi a posar i va ser com dir, si vaig al club m'obligaré una mica i llegiré més. I aquest va ser el meu motiu així principal. Després, ara que ja hi soc, hi vaig perquè m'agrada molt comentar el llibre després amb l'altra gent i que m'agrada llegir llibres molt diferents, que és la gràcia d'anar al club, que si a casa llegeixes sempre una mica el mateix estil. El poder anar al club el que m'aporta és compartir les lectures amb el grup, perquè el que cada un pot aportar a vegades et sorprèn i són comentaris o reflexions que potser tu sol amb la lectura personal pròpia no arribaries a aquestes conclusions. Quan es va formar aquell grupet hi havia el Jordi Gamero, el Jesús Andiñac, el Xavi González, que ara està a l'Ajuntament, la Roser Sòria, l'Agustí Tintoré, la Montse Fissas, hi havia alguns més, ja per començar ja per més quantitat. Hi havia el Jesús Andiñac, que era una persona que llegia moltíssim i sense ser el dinamitzador era una persona que aportava moltíssim al club. Vull dir que tinc molt bon record, molt del Jesús, molt. Jo crec que la manera que ho vam enfocar va ser un èxit, perquè la clau està en que encara hi som, no? Des del primer moment vam fer dos vessants del club, la vessant presencial i la vessant virtual. Potser la intenció primera era que la gent comentés més i al final ha servit el blog com un mitjà de comunicació on la gent que participa pot recuperar ja sempre el tríptic que fem i tot, i també ja serveix inclús com a arxiu, perquè allà estan penjades totes les lectures i està bé.
des de bon començament que està molt ben muntat. Quan es va muntar, va començar l'Ester, d'aquí de la biblioteca, i a molt bona fe, però és que a part de molt bona fe, ho va fer molt bé. Hem intentat mimar-ho tot molt. Al principi de tot era una web, teníem un fòrum, o sigui, dintre de la web de la biblioteca, que era molt senzilleta, doncs hi havia un enllaç a un fòrum i allà es podia opinar. Va costar molt que la gent participés, però és igual, jo penjava ja les coses, penjava ja la informació i la gent la podia retrobar en qualsevol moment. Després, més endavant, ja es va fer el blog, que és el blog que hi ha ara. Jo crec que el Club de Lectura de la Palma i arreu dels que hi hagin, perquè n'hi ha molts, és bo perquè ajuda a entendre millor els autors i els llibres que fan. Primer fèiem, durant uns quants anys, vam estar fent, fins al 2009, vam estar fent un butlletí que era de 6 pàgines. Era molta informació sobre la lectura. Això ho donem un mes abans, és a dir, quan ens trobem per fer una lectura, donem el butlletí de la lectura següent. I així la gent, abans de començar el llibre, doncs sap una mica de l'autor, pot contextualitzar una miqueta l'obra, però sí que és veritat que portava moltíssima feina fer aquest butlletí i després a la pràctica anaves veient que potser la gent tampoc no se'l llegia tant i ja vam dir, bueno, ho reduïm. I vam fer un tríptic, és la mateixa idea, però amb una informació més condensada i més bàsica. És una manera de que he llegit llibres que probablement potser no els hagués llegit i he anat coneixent més autors i penso que és molt, molt interessant. Doncs és un ambient molt maco perquè som gent de moltes edats diferents i compartim el mateix hobby i compartim una estona molt agradable i molt de riure, molt amè, molt divertit. Jo, per exemple, he vist llibres que si no estigués dintre del club no l'hagués vist. Perquè ningú diu, agafa aquest que és bo, agafa aquell que és en primer ordre, agafa aquell que és boníssim, agafa aquest perquè et veuràs això, allò. Jo anava comprant llibres en funció del que em semblava o el que sentia de la tele o el que sentia de la ràdio amb el seu temps. Ara no, allí hi ha alguna persona dedicada, en aquest cas l'Ester, que ha llegit més que jo, sap més que jo i sap quins llibres ens pot anar bé a tots. I llavors ja, per això crec que això és molt més enriquidor que no pas anar de libre, m'entens? Perquè nosaltres tenim un club, tot s'ha de dir, que és bastant referent aquí als voltants. Abans comentava que no hi havia molts clubs abans i que nosaltres vam ser dels primers. Per aquí el que és a la comarca dels primers que hi havia, i després sí que s'han anat afegint, però no sempre els ha funcionat. Nosaltres aquí a la biblioteca estem rebent correus, mails, visites de biblioteques del voltant per preguntar-nos com ens ho fem perquè a ells no els acaba de sortir. I jo sempre els dic que hi ha diverses claus. A part de mimar molt el club, és estimar-t'ho i clar, si tu ets bibliotecària, fas el club però no t'impliques, difícilment et sortirà. Després també la franja horària. Clar, les bibliotecàries, si ho fem en l'horari de la biblioteca, doncs no tindràs tampoc a la gent, perquè la gent treballem i llavors tenen només a persones que ja estan jubilades. Llavors hi ha molts clubs de gent molt gran perquè no poden anar. Nosaltres al fer-ho a les 9:30, a 9:45 del vespre, que a vegades a l'hivern s'ha de tenir valor per sortir de casa, doncs fer-ho a aquesta hora ha propiciat que tinguem gent de 40 anys, al voltant de 40 anys, perquè treballen i tenen família, però a 9:45 del vespre poden sortir i poden venir. I després també tenim la gent més gran, els jubilats i així, que també poden venir, perquè a aquesta hora pot venir tothom. Llavors tenim un club, dintre de tot molt jove, que a altres biblioteques els costa. Jo crec que llegiria potser una mica menys, perquè nosaltres tenim un mes per llegir la novel·la i llavors aquest plaç del mes el tens que complir. I llavors, a part puc llegir altres novel·les, però jo crec que gràcies al club he llegit més, segur. He llegit molts llibres que m'han agradat molt, que si no hagués estat al club segurament no me'ls hagués llegit. I després he conegut també la gent i
i el fet aquest de poder compartir després, que jo això no ho feia, i ara que ho faig, doncs m'agrada. És divertidíssim, ho passes bomba. Sí, sí, la meva dona ja diu, va, ja vas a passar-t'ho bé. Clar, és que m'ho passo bé jo aquí, sentint els comentaris d'un, de l'altre. A vegades una que diu, hòstia, què dius? Si no, hòstia, si no és així, que és al revés. Doncs jo ho he entès al revés. Doncs és el comentari que es fa de cada un i es passa molt bé. Jo no llegia tant abans com ara. Ara, clar, és un llibre al mes. I a més, m'he animat i de vegades, doncs, entre els llibres del club també llegeixes algun altre llibre. O sigui que, a part del club. M'ha fet marcar un ritme de lectura que en altres etapes doncs, potser podies passar 2 o 3 mesos sense llegir, després agafaves més. I d'aquesta manera he aconseguit, en el meu cas, de seguir sent un lector regular. No? Trobo que només per això ja val la pena. Llegim gairebé sempre novel·la contemporània, però algunes vegades canviem de gènere. Hem fet alguna miqueta de poesia, una miqueta de teatre, algun assaig, però bàsicament narrativa, també alguna vegada conte literari també fem. Jo miro que hi hagi al cap del curs, que hi hagi novel·la catalana, o sigui, literatura catalana, literatura europea, alguna cosa de literatura hispanoamericana, o sigui, que no ens centrem sempre, perquè si no te n'adonaries i sempre estaries caient en el mateix tipus de lectura. També miro que hi hagi veus femenines i masculines, la majoria són masculines, però faig l'esforç de que hi hagi 2 o 3 autores que sempre estiguin representades també. Després també miro que hi hagin clàssics contemporanis, o sigui, obres més clàssiques i obres que siguin més modernes, que siguin més noves. També la lleugeresa, intentar, que a vegades no ho aconsegueixo, de que siguin llibres, algun més feixuc, algun llibre de literatura més feixuga i després el següent que sigui una miqueta més light, s'intenta fer també. I també una cosa que encara que sembla frívola, però també la llargada del llibre, perquè si és un llibre de 600 pàgines en un mes no el podem fer. I a vegades hi ha mesos que si hi ha pel calendari, jo que sé, el desembre, que fem sempre abans de festes, en comptes de ser un mes és menys, doncs aquí he de mirar que aquest llibre ha de ser més breu. Vull dir que a l'hora de posar el calendari doncs hi ha uns quants criteris que ens marquen. Llavors, les lectures sí que les trio jo, però també per una qüestió pràctica. Nosaltres els llibres no els comprem ara. Els primers anys sí que els vam comprar, però clar, representava cada mes que fem unes 10 lectures l'any, haver-te de comprar un llibre que potser tu no te'l compraries, que potser tu o no t'agrada després. Llavors vam aconseguir la col·laboració de la Generalitat, de la Central de Préstec de la Generalitat, que tenen uns lots preparats justament pels clubs de lectura. Al principi eren menys, que per tant a l'hora de triar les lectures et veies més limitat, i ara cada cop han ampliat més aquests lots, i llavors ens preparen unes capses amb els exemplars, amb 15-20 exemplars del mateix llibre. Per això moltes vegades sí que demanem opinió o propostes i després no les podem complir perquè no tenim el llibre, perquè no l'aconseguim. Justament penso que una de les virtuts del club és aquesta, no? Que les propostes són variades i ha fet que jo llegís llibres que segur que pel meu compte no hagués llegit. El fet que siguin aquest tipus de propostes fa que la meva lectura ha sigut molt més enriquidora. Si no, d'altra manera, vas sempre a llegir alguna cosa que t'aconsellen, o un estil que t'agrada a tu, o un autor que t'agrada a tu. Hi ha llibres que no són molt... N'hi ha que són més espessos, n'hi ha que són més lleugers, n'hi ha que són més... Però generalment és un ritme que es pot seguir perfectament. Fins i tot hi ha llibres que d'entrada tens la sensació que si els haguessis comprat pel teu compte o els haguessis fet pel teu compte, potser els haguessis deixat d'entrada perquè no t'atreien massa, però que gràcies a estar al club doncs, fas una mica l'esforç de continuar i acaba sent satisfactori, acaba sent una recompensa, no? Perquè et dona alguna cosa més i està molt bé. Són obres estudiades, l'Ester sobretot ja les estudia molt abans de demanar-les. Amb tota la gamma doncs, un s'enriqueix molt, diguéssim, entens? Perquè toca molts temes i, en fi, que ella ho fa bé. Tots els que escolleixis estan bé. És que hem llegit molt tipus de
de novel·la, d'assaig, hem fet molta varietat, de diferents autors d'aquí, de fora, molt bé, molt bé. Pots llegir novel·la negra, pots llegir poesia, pots llegir de tot. Llavors això és un ventall molt ampli que potser jo hi ha gèneres que mai escolliria o tipus d'autors que no llegiria mai, però que llavors és una oportunitat d'acostar-te a un autor i potser et sorprèn. Hi ha molts tipus de novel·la, per exemple, la novel·la policíaca jo no l'hagués llegit mai perquè no és una cosa que em cridi l'atenció i aquí l'he llegit i m'ha agradat. Llavors, fas l'esforç i després veus que realment també t'agrada. Abans de venir aquí, fer una mica de repàs mental i una llista, i és que n'hi ha molts, Però és veritat que hi havia alguns dels primers que em van com marcar bastant. Potser perquè eren els primers i eren els primers que fem aquest tipus de lectura continuada amb la tertúlia, no? Com Camí de Sirga, La última trobada, del Sándor Márai, El no em deixis mai, de l'Ishiguro. Aquests llibres els tinc com molt presents. La carretera, també va ser un llibre que em va impactar, La pell freda. Puc recomanar l'últim del Procés de Kafka, perquè és una situació molt surrealista a la que s'enfrenta el protagonista amb un procés on és culpat d'una cosa que realment no ha fet. Llavors és un llibre que està molt actual, que jo crec que està molt vigent el que passa a la novel·la amb el que s'està vivint avui dia en molts aspectes de la política o de situacions que ens trobem avui dia. M'han agradat molts, però si hagués de recomanar dos, em va agradar molt País íntim de Maria Barbal, que és el llibre que m'hagués llegit segurament, encara que no hagués vingut al club, em va agradar molt. I un llibre que em va sorprendre que no havia llegit mai és El amor en tiempos del cólera, del García Márquez. N'hi ha molts que em van agradar, però un dels que recordo, que era de la primera època del Club de Lectura, era L'última trobada del Sándor Márai, em va agradar molt. I després el que m'ha deixat com més més impacte va ser el primer que vam llegir, que va ser El camí de Sirga del Jesús Moncada. Mira, El camí de Sirga, que va ser el primer que vam fer, El camí de Sirga, del Jesús Moncada. Mira si em va agradar que vaig comprar tota la col·lecció d'ell, tots els llibres d'ell. Després, Vida i destí, de Vassili Grossman, que era fantàstic, sobre el setge de Stalingrado. Després també em va agradar El amor en los tiempos del cólera, de Gabriel García Márquez, que també m'agrada molt. Hi ha llibres que tenen com la capacitat de fer-te sentir coses diferents i a més, quan la llegeixes, sabent que tens una tertúlia després, fins i tot, jo penso que ho llegeixes d'un punt diferent, de dir, ostres, doncs això ho comentaré, perquè o no ho veig clar, o al revés, això m'ha sorprès molt, aviam què els hi sembla, que tampoc es demana aquí, no fem un anàlisi exhaustiu ni és un anàlisi literari, que a vegades el dinamitzador sí que ho fa i és enriquidor, però no, cadascú llegeix si m'ha agradat o no m'ha agradat i això m'ha sorprès. No hi ha cap mena d'exigència, diguéssim, en aquest sentit. Un dels avantatges del club és que és una manera d'obrir la literatura a tothom, a tota mena de formacions, ja estiguis més format o menys en aquest àmbit, i tothom s'hi troba còmode. Moltes vegades que hi ha persones que han començat una novel·la i no l'han acabat, ja sigui perquè no han tingut temps, perquè els han sortit imprevistos i no han tingut temps, o perquè no se l'han pogut empassar perquè no els ha agradat. I jo sempre dic, igualment vine perquè sempre o gairebé sempre després tens una altra visió. Cadascú pot explicar el que li ha semblat el llibre, en bé o en malament. Mira, el llibre de Kafka, El proceso, pues, aquell llibre molts no van acabar. Jo el vaig acabar tot. Em va agradar molt i em va agradar molt. Però a més vaig veure trossos que dintre del drama que li presenta a aquella persona que feien riure. Feien riure però de la manera que ho exposava. I ningú s'havia fixat en això. I quan vaig dir, hòstia, pues, a vegades van acabar rient tots. Bueno, pues, a mi em va agradar molt. Hi ha gent que no l'ha... Però, o sigui, tot depèn de com em fos dintre del llibre, m'entens? Vam llegir el procés del Kafka i la veritat, no sé, vull dir, allò que ja em va costar una miqueta d'entrar-hi, me'l vaig començar, però no em va venir de gust i no me'l vaig llegir. I no passa absolutament res, vull dir que no per això t'has de sentir-te malament. Evidentment, jo hi ha hagut llibres que no els he acabat, hi ha hagut algun durant aquests 10 anys que ni l'he començat, per circumstàncies meves personals, doncs aquell mes no em va bé, doncs no llegeixes i ja està. Penso que és un dels avantatges del club,
que al final el compromís és més que res amb tu mateix, no? Ningú depèn de tu, sinó que tu aquest més et ve de gust ho fas, quan no et ve de gust no ho fas, no? La gent, si no se l'acaba, doncs ve igualment al club a comentar-lo i comenta fins on s'ha llegit i llavors descobreix com acaba, que també és el bo, perquè si no te l'has llegit i pots descobrir com acaba, doncs això no podies fer-ho tu sol. Jo me'ls he acabat tots menys un. El Candelabro, no me'n recordo com es deia. És que no me'l vaig ni començar a llegir. La primera plana la van anar i no podia, i vaig dir no me'l llegeixo. Vaig anar al club igualment, i perquè volia veure la gent que n'havia opinat, i també pots anar i dir, doncs mira, jo no me l'he llegit, i no passa res. I a més també està bé anar al club, encara que no te l'hagis llegit, perquè doncs, bueno, també passes una estona, saps de què anava, si la gent ha agradat, si no... Només m'ha passat amb un. Amb tots els hi ha acabat, alguna a la força, però els hi ha acabat. Però un, que no fa gaire que l'hem fet, no em passava perquè no em quadrava tot el que està explicant aquella dona, no em quadrava. És Estimada vida, de l'Alice Munro. És un premi Nobel que és de relats, de contes, però contes per mi a vegades sense sentit, contes que no saps per on surt una cosa amb l'altra, no tenen una continuïtat d'argument, i vaig tallar a la meitat, i ho vaig dir-ho. Alguna no se l'havia llegit, alguna persona, altres l'havien llegit i els havia agradat. I bueno, doncs explicàvem qui us ha agradat. I van explicar una sèrie de detalls que, bueno, doncs sí, però per mi no són fonamentals, per tant no tenen molt de valor. Per tant, no em va agradar. Això que era un premi Nobel, però no em va agradar, i el vaig deixar a la meitat. Hi ha coses que de vegades no s'han d'entendre, hi ha coses que de vegades tenen un llenguatge com més poètic, hi ha de vegades una literatura més de sensacions, hi ha de vegades literatura més de coneixements, vull dir, hi ha molts àmbits, no? I llavors, si tu no t'adaptes una miqueta a aquests diferents hàbits, evidentment allò no t'agrada i no t'arriba. Tots aquests que surten ara, que són grans bestsellers, que diuen pel Sant Jordi, aquests més venuts, són llibres que faciliten les coses al lector, li posen tot claríssim, intenten no complicar-li res. Llavors, aquest seria un tipus de lectura diferent, per exemple, a grans autors com per exemple Borges o Cortázar, que evidentment tenen una certa dificultat i cal que el lector faci aquest esforç. I moltes vegades els lectors no estan acostumats a fer aquest esforç. Llavors, el club de lectura pot ser un lloc maco per introduir-se a autors que tu no estàs acostumat i fer aquest esforç que no faries mai. Lectors que venen als clubs de lectura i senten a parlar als altres lectors de les seves experiències lectores, sí que poden agafar, i ha passat, que han agafat el llibre una altra vegada, l'han llegit i han tingut una altra opinió. Els ha fet canviar, sentint l'opinió de l'altra gent i dient, ostres, potser li he de donar una nova oportunitat. És que el fet de compartir la lectura li dona un plus. I ara que ens hem acostumat, a vegades ho diem, ja no sé llegir si després no ho comento. I és que està molt bé perquè la interpretació que fas del llibre depèn moltíssim de la teva experiència. Per això no és el mateix llegir la mateixa novel·la als 20 anys que als 50, perquè l'experiència que tu tens és una altra. I llavors, quan això surt aquí sobre la taula i cadascú ho interpreta a la seva manera, doncs és molt enriquidor, perquè clar, llavors et beneficies de les lectures que han fet els altres. Clar, a mi el que m'agrada del debat que es fa després és que hi ha molts punts de vista de la lectura del llibre i de vegades tu n'has fet una que no té res a veure amb la d'una altra persona. I a vegades, clar, això fa que en alguns moments sigui divertit pel que diu un o pel que diu l'altre o per la reflexió que fa un, vull dir que sí. Hi ha moments d'allò de discussió, però també hi ha moments molt divertits. Fins i tot he arribat al punt que a mi ara em costa llegir un llibre si després no puc comentar-lo, perquè és com fer-li una segona lectura. Penso que si tu un llibre ho passes bé, doncs amb aquesta tertúlia encara li dones un punt més, li dones una volta més, que és molt satisfactori. I fins i tot un llibre que no t'ha acabat d'agradar també li dona aquest punt més. Ostres, és veritat, això no m'hi havia fixat, això no ho havia vist. I a través d'aquesta tertúlia, a través del dinamitzador, dius, hosti, però és veritat. És un lloc, un espai per compartir i com qualsevol espai per compartir amb altra gent, hi ha temes que potser són més serios, però pots acabar rient i passant-ho bé. Ja ser burgesos txecs perquè estaven així enmig de cultures, no? Després, jo he posat aquesta frase que l'he trobat aquí, que
La salvación reside en creer en algo que no sea corruptible y la paciencia el único modo de devolver la realidad. El dinamitzador és clau. És una persona que, clar, s'ha preparat el llibre, que a més té una certa experiència a l'hora de dinamitzar grups i és la persona que anirà traient a sobre de la taula tots els ingredients que han de sortir. A mi m'agrada tenir 3 dinamitzadors diferents, perquè si sempre tens el mateix, també l'originalitat s'esgota. O sigui, les persones al final ja acaben dient les mateixes coses, és que és normal. Si sempre és la mateixa persona. En canvi, si vas alternant, són estils diferents, són punts de vista diferents i això és encara més enriquidor. Ara en aquests moments tenim 3, que és el Joan Boer, la Mercè Anguera i la Elena Cejas, i anem alternant. Depenent de la lectura, agafo un o un altre. Bé, doncs el dinamitzador s'encarrega una mica de preparar una miqueta el llibre, evidentment, tenir-lo ben llegit, tenir tot de propostes perquè la gent en parli. A mi m'agrada, quan faig els clubs de lectura, parlar del llibre, però també relacionar el llibre amb diferents temes. Veure que els llibres es relacionen amb la nostra vida i, per exemple, tinc clubs de lectura que ens parlen de la vida, de la mort, de la societat, de l'amor, no? I són coses que no cal llegir el llibre per tenir-ne una opinió. Però que si hem llegit aquest llibre podem relacionar el llibre amb la temàtica. La figura del dinamitzador i la tertúlia en si, evidentment, és l'essència del club de lectura. Tu podries trobar amb gent i fer un comentari sobre el llibre, i de fet ho fem, diguéssim, de manera habitual, però no aprofunditzes de la mateixa manera ni treus el mateix suc si es fa a través d'un dinamitzador que s'ho prepara, que sap buscar-li les puntes, que entre ell i la gent de la tertúlia és quan enriqueixes més la lectura. Clar, tot l'anàlisi literari segurament jo no el faria, i aquesta gent t'analitza molt bé tot el llibre, i després que també és això, han vist moltes coses que tu amb una sola lectura simple com la que puc fer jo no arribo. Tenen la capacitat de portar el club d'una manera ordenada dintre de les diferents opinions i tal, i a més són gent que coneix el llibre i que fa que el debat sigui molt enriquidor. I tot i així hi ha moltes maneres de veure el llibre, perquè vull dir, no tothom pensa igual, però vull dir, penso que és la part bona de lo que és el debat del club de lectura. La persona que ve a dinamitzar, que no sempre és la mateixa, el que fa és, sobretot, que la gent participi, que tothom digui la seva. La primera pregunta és si ens ha agradat el llibre i tothom fa el seu primer comentari sobre la novel·la i llavors això ja obre moltes opinions que moltes vegades són molt divergents. I després aquesta figura el que fa també és donar molta informació perquè ens parla de l'autor, ens parla d'altres novel·les d'aquest autor, fa referències bibliogràfiques, fa referències sobre el gènere de la novel·la i llavors s'obre un gran debat. La clau és la intervenció també de la gent, perquè és una tertúlia, no és una conferència. O sigui que tothom després acaba dient la seva i qui no vol, no. També a vegades hem tingut tertulians silenciosos que participen i no estan obligats tampoc a intervenir, si no volen. Un parell de cops l'any vinc aquí a La Palma i és un grup molt maco, molt actiu i molt dinàmic perquè hi ha opinions de tots els tipus. I m'agrada perquè fins i tot la gent que puntualment no li pot agradar algun llibre segueix assistint perquè té ganes de descobrir coses noves. Evidentment és gairebé impossible trobar un llibre que agradi a tothom, però evidentment s'ha d'intentar que agradi al màxim de gent possible i he tingut jo alguns fracassos amb gustos personals meus que no han sigut compartits pels lectors, i això t'ajuda, és una experiència per dir això m'ho quedo com a gust meu però no ho faré servir en els clubs de lectura perquè no funciona. Un cop l'any, com a mínim, alguna vegada hem fet 2, convidem l'autor a venir aquí a la biblioteca. Com ho fem poc, intentem que sigui per Sant Jordi, al voltant de Sant Jordi, perquè així li dona encara una mica més de sentit. Clar, si ve l'autor i se suposa que promocionarà la seva creació, doncs el que fem és
és comprar-li el llibre i llavors que tothom pugui endur-se la dedicatòria i això. Aquest sí que el comprem sempre. I bueno, quan vaig sortir de la universitat se'm van acabar les punyetes i vaig començar a ser una mica més lliure i flexible en aquest sentit, no? Però sí que la universitat és com un món, el veia jo molt tancat, on tot s'ha d'estudiar, i ara estem fent un màster de no sé què, no sé quants, i tot passa per la universitat, no? I el que està fora, jo ho veia com que els professors ho trobaven com una mica vulgar i una mica que no té importància, i que ells realment tenien com una veritat, i nosaltres érem els nanos ignorants que ens anaven a transmetre les veritats, i nosaltres escoltàvem i apuntàvem sense dir res, i després ens ficaven una nota segons els seus criteris, que no quedaven molt clars quins eren, i que si li feies la pilota potser la nota era més alta, i si no, no. Per tant... I llavors, quan he de parlar del meu, doncs és una sensació una mica estranya, no? I evidentment les opinions que puguin tenir els lectors aquesta vegada sí que m'afecten una mica, no? Hi ha de tot, hi ha gent que li agrada, hi ha gent que el troba ofensiu, potser gent d'una certa edat, no? Que ja no és... Veu certes coses com una miqueta ofensives, però jo estic content que em diguin això perquè realment era un llibre per anar a tocar els collons i aixecar gamberro, no? Vull dir, si tothom estigués content potser em preocuparia. En aquest cas, no és que sigui el meu estil literari, però en aquest cas jo tenia molt clar que havia de ser així, perquè un nano de 20 anys que fos d'una altra manera tindria un punt repel·lent que no seria el cas d'aquest llibre. Les tertúlies amb l'autor són diferents, perquè clar, tampoc no podem ser del tot sincers quan hi ha l'autor davant. Llavors sí que deixem que ell o ella s'expliqui, que ens expliqui com ha construït l'obra, quines eines ha utilitzat a l'hora d'escriure i anècdotes, però clar, llavors les crítiques normalment també són menys bèsties. Tot i que Déu-n'hi-do. Hi ha de tot, hi ha qui no es mossega la llengua. Sí, quan venen autors jo penso que és millor perquè així preguntes coses ja més directes, inclús personals. Sí, perquè, per exemple, com va dir el Jordi Roig, penso que va ser amb el segon llibre que va fer, clar, ell estava amb un ànim una mica decaigut en funció del que havia passat amb la família. I això es notava amb el llibre. Clar, algú li va preguntar, jo o un altre més. Clar, allà, amb aquell llibre, estan molts sentiments d'ell. I, lògicament, preguntes, ja que en aquest cas el coneixíem, coses més directes. Si és un que ha escrit un llibre i el llegeixes però no el coneixes, no pots fer-ho, aquest tipus de preguntes, m'entens? I quan ve un que l'ha escrit ell, tens, per nas-ho surt una pregunta que és molt personal. De tant en tant, un cop l'any o així, ha vingut algun autor, o sigui, llegim una obra i ve l'autor a comentar-ho. Per exemple, el Jordi Roig, que és un autor local, ha vingut 3 vegades, que és molt interessant també, diguéssim, no? No es fa sempre, però un cop l'any o així, doncs li dona un punt, i ha vingut altres autors, han vingut 4 o 5 ben bé, d'autors de llibres, que ho fa, li dona aquest aire diferent que pots preguntar directament amb qui ho ha escrit, o com a mínim pots saber en què pensava quan ho ha escrit, o quina és la seva manera d'escriure, quina és la seva mecànica, i també és molt interessant. Jo penso que fer-ne més d'una a l'any, tampoc, perquè llavors també és una altra història. Ja perd una mica el sentit també si convides a l'autor, llavors estàs fent com presentacions de llibres i llavors tampoc, no cal abusar-ne. Si n'abuses llavors també no té tanta gràcia. Bé, jo aquí a la Palma em sembla que ja no s'ha d'apuntar ningú més perquè ja estem plens a tope. Llavors que... Bueno, és broma. En tot cas, que es posin en llista d'espera. No, però evidentment en un club de lectura hi ha d'haver un límit de lectors. No pots fer un club de lectura amb el camp del Barça. Vull dir, si tothom ha de dir alguna cosa sobre el llibre, hi ha d'haver un número determinat de lectors. I sí, jo crec que el club de lectura pot ser un lloc on et recomanen llibres, on
tens, entre cometes, una com a obligació de llegir el llibre, perquè evidentment estàs participant allà, i és aquella excusa doncs, per fer alguna cosa que en principi per al teu cercle social potser no es llegeix molt, i en canvi en un club de lectura evidentment es llegeix, no? Doncs pot ser una petita empenta i per atrevir-se a tirar-se a la piscina i bueno, veure què passa. Jo crec que molta gent se sorprendria i descobriria doncs, llibres que li aportarien moltíssim. Evidentment, això estic seguríssim, que hi ha dels 1.000 milions de llibres que hi ha llibres per tothom. Lo difícil és trobar-los, jo crec que aquest és el punt complicat. La majoria de gent que s'ha apuntat al club és perquè són bons lectors. La majoria és gent que ja llegeix i que ha decidit apuntar-se al club perquè és una activitat que li agrada fer. És com la tendència natural. Alguna persona que li costi més llegir o que digui m'agrada llegir però no trobo mai el moment, doncs l'aconsellaria molt que vingués perquè així t'obligues. Per tant, aquestes persones que sí que els agrada llegir però que diuen és que no tinc temps, el club és un bon remei per això. Jo penso que tal com va el món avui en dia, tenir la capacitat de, durant una estona, concentrar-te només en una cosa i en una lectura, jo penso que els beneficis d'això a mi se m'escapen, però tinc claríssim que en són molts i que la gent ho provi. Jo crec que és un moment de relax, és un moment de concentració, descanses el cap perquè el concentres en una cosa i a més fa treballar la imaginació, fa tot un seguit d'activitats personals que trobo que són molt, molt interessants. És enriquidor, I a més trobo que a mi personalment el que m'ha agradat molt és això, que ja ho he dit abans, que hi haurien autors que probablement ni els coneixeria o llibres que no hauria llegit. I ara estic encantada de la vida d'haver-los llegit perquè he descobert que valia la pena. Jo crec que la gent s'hauria d'apuntar perquè és una iniciativa sobretot cultural i és enriquidora i a sobre és social i en un municipi tan petit com aquest que no costa res apropar-se a la biblioteca i passar una molt bona estona. Home, principalment la gent jo crec que s'hauria d'apuntar per llegir més, crec que en general es llegeix poc i llavors és un motiu. També hi ha molta gent que llegeix molt i que no ve al club, que potser si vinguessin podríem compartir les lectures i també es fa bé. Després també, ara cara al curs que ve, ens volem enfocar una mica més a buscar públic més jove. Els que tenen ja els 16, 17, 18 anys, tot aquest col·lectiu de joves que costa molt atraure'ls a la cultura. I en canvi el club, totes les lectures que fem són a partir de 16 anys, o sigui, són llibres que són aptes a partir de 16 anys. Per tant, ara, cara al curs que ve, farem una campanya per cridar a gent a partir dels 16 anys. El més fàcil és provar-ho. Si t'agrada, continues, i si no t'agrada, no continues. Hi ha hagut gent que ha vingut durant uns anys, després ho ha deixat, gent que ha vingut uns anys ho ha deixat, després ha tornat. Bueno, és una mica la gràcia del club, no? Que no hi ha aquest compromís, sinó que en el moment que en l'etapa que a tu et va bé, vens, quan no et va bé, no vens, aquest mes em va bé, vinc, aquest mes no em va bé, no vinc, i això està molt bé. Jo animo a tothom, a partir dels 16 anys cap endavant, animo a tothom a apuntar-se al club. Només han de venir a la biblioteca, s'ha de ser soci del club, de la biblioteca, ser soci de la biblioteca no costa res, i provar-ho, de dir, aviam, i potser descobreixes que era l'activitat que estaves buscant, no? De frenar, de llegir, de compartir. Riem molt, al club ens riem molt, fins i tot a vegades amb llibres que dius, amb això riuràs? Sí, perquè sempre trobem un punt d'humor i jo recomano a tothom que ho provi.